No diré gran cosa perquè el que volia dir, ja ho ha dit en Jordi Valls, que ahir comentàvem amb en Ramon que érem realment molt resistents, i vosaltres també, perquè clar, estem compartint aquesta jornada que fa 14 anys que fem, i ser reincident durant 14 anys és tenir voluntat, ho diem més per vosaltres que per nosaltres que vivim aquí tot l'any. Això és una cosa que volia dir, donar-vos les gràcies per seguir sent reincidents i fent-nos costat. Era una mica, aquest any vaig rebre un llibre del meu company del Miquel, sobre l'envelliment, allò que era el seu Miquel. I comentàvem amb els companys que de fet estem envellint junts. Estem envellint junts perquè fa molts anys que fem moltes coses plegats. Aquesta és una cosa que volia dir. L'altra cosa que volia dir és que aquesta jornada, doncs, ho dediquem a en Jordi, el Jordi Boix, era un militant bastant radical de portar la formació continuada al territori i fora de les metròpolis. Ara sí que és cert que no hi ha moltes distàncies a Barcelona, com vam venir a treballar aquí a una aventura a Barcelona, que ja tens de més fàcil de durs. Ara és tot molt més fàcil, però encara ho és més si veniu a casa nostra. I la tercera cosa que volia dir és, ja sabeu que una mica els temes que hem anat tractant, hem començat a parlar d'envelliment, després de coses de la vida, després de coses organitzatives, i ara, que és un moment que toca poder posar-se les piles amb altres sentits, hi ha dues coses que penso que avui hem d'escoltar molt per aprendre. Sempre aprenem molt d'aquestes jornades al compartir experiències de tots, i em sembla que la primera és la de les aliances. Intentar treballar plegats, intentar compartir, perquè això no treu... O sigui, si jo comparteixo el meu servei amb un altre, jo no estic perdent res, no estic perdent servei, estic guanyant, l'altre també guanya. I la segona era el del lideratge, cada vegada més a prop de la persona que realment està fent la feina del metge, no? En aquest cas, perquè és qui millor ho coneix. I no volia dir res més, bueno, volia tenir un agraïment i un detall pels companys de Perpinyà i Montpellier, i d'això que ens acompanyen, perquè a més de fer pràctiques de català, doncs, no sé si em donaran de molta cosa, però que els agraeixo que ens facin costat.